Aquest diumenge, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha fet la presentació oficial de Sombelliu com a candidat a l'alcaldia. En l'acte celebrat a la plaça de l'Ajuntament hi ha assistit prop d'una cinquantena de persones, entre elles Laia Ortiz, diputada d'Iniciativa per Catalunya al Parlament. La presentació ha començat de la mà d'Isabel Roig, número 2 del grup, que ha donat pas a 4 dels membres que formen part de la llista perquè expliquessin breument quin era el seu compromís amb el partit. Seguidament ha estat el torn de Laia Ortiz, la diputada, qui ha plantejat el proper 22 de maig com una oportunitat per donar una resposta local a la crisi i com a possibilitat dels ciutadans i ciutadanes de formar part de la política i apostar per grups que escolten a les persones. Hem fet una aposta per la defensa de la cohesió social i els serveis públics, de les polítiques de lluita contra la pobresa, de defensar la cultura com un dret per tots els ciutadans i ciutadanes independentment de la renta o de l'educació, com una inversió precisament pel futur de molts joves. Jo crec que des d'aquí també es pot construir una alternativa a aquesta sortida de la crisi que plantegen alguns basat en les retallades socials i que només genera més desigualtats però també genera més atur. I també una aposta pel medi ambient. Durant la presentació a Sombelliu ha repassat alguna de les accions fetes dins el govern municipal durant els 4 anys a les regidories d'Educació, Infància i Joventut, Cultura i Solidaritat i ha parlat de governs locals lluitadors que defensen els serveis públics de qualitat i les polítiques socials i, sobretot, que donin prioritat a les persones i als espais públics. Estem treballant amb gent, amb diferents sectors i el anem composant. Una mica és la línia que ja havíem encetat fa 4 anys. Seguim tots els projectes, acabar projectes que encara queden per fer. I bé, nosaltres el capital que portem, ja ho he dit, són les persones. Aquest és el capital polític que portem. I el que volem és treballar amb aquestes persones treballadores, amb gent coherent, amb gent implicada i implicar a tot Arenys en aquest nostre projecte. Nosaltres som gent que ja, com ha dit la Laia Ortiz, portem en l'ADN l'esperit aquest de servei a les persones, implicats sempre en associacions, veïnals, educatives, culturals, esportives. Som un equip, som gent acostumada a fer equip i gent a tractar amb equip. A Sombelliu ha donat a conèixer la llista completa i ha anunciat que properament es presentarà el programa detallat.